Sofía, soc gimnana, soc alumne de segon de superior del cicle formatiu d'administració i finances d'aquí a Cambrils. Actualment aquí al cicle estem estudiant comptabilitat, recursos humans, gestió financera. De la meva experiència, vaig realitzar unes pràctiques al novembre, vaig acabar a mitjans de març. Actualment l'empresa m'ha donat l'oportunitat de decidir ser part del seu equip. Jo era un alumne nou, mai havia estat aquí a Cambrils i totes les facilitats que fiquen per durar-me sempre. A nivell de sortir de fora per a viure, per a que vagi tot més rodat, és un avantatge molt gran a l'hora d'adaptar-se aquí a lo que és el centre. Actualment estic a segon.